diputats, diputades, conseller. Doncs li agraeixo, diputada Freixi, que avui m'interpel·li aquí al Parlament de Catalunya, a la casa de tots els catalans, i si hi ha algun lloc on té sentit parlar del català i de la llengua catalana és aquí. Per tant, gràcies per aquesta interpel·lació. Primer voldria donar gràcies a tots els representants de la comunitat universitària que aquest dia 28 van assistir, eren més de 200 persones, al recinte modernista de Sant Pau, un 28 de gener, en aquesta jornada de debat sobre el sistema universitari i la llengua catalana. El 28 de gener és el dia que va néixer J.B. Foix i vaig començar l'acte amb una cita seva que deia: «Els vells camins es multipliquen allà on creieu que s'acaba la carretera». I és que aquest dia 28 vam segellar una aliança de tot el sistema per enfortir la llengua catalana de manera consensuada, raonada i amb dades, i treballar per aquest pla d'enfortiment de la llengua catalana a les universitats. Les universitats i els centres de recerca és on es crea, es transmet i es difon el coneixement científic, humanístic, tècnic i professional. I per això són institucions de coneixement de Catalunya, són un pilar bàsic per al nostre país i creiem que en aquest pilar bàsic del nostre país el govern hi ha de ser. Vostè, diputada Freixa, feia referència a la davallada de l'ús de la llengua catalana i nosaltres amb aquest pla d'enfortiment de la llengua catalana el que estem fent és aquest ressorgir, aquesta defensa de la llengua catalana, fer l'aportació que com a Conselleria de Recerca i Universitats ens pertoca. En aquest sentit també vull posar molt en valor la feina feta pel diputat, exdiputat i ara director general, en Xavier Quinquillà, amb l'encàrrec d'aquesta Direcció General d'Impacte Territorial, que una de les missions que tenien el seu naixement precisament era aquesta i en d'altres que estem treballant. Però també voldria posar molt en valor la feina que s'ha fet des de totes les unitats lingüístiques de cada una de les universitats, perquè també tenim aquest sistema majoritari perquè hi ha hagut aquestes unitats lingüístiques, hi ha hagut molt professorat i molts estudiants i molt pas compromès amb aquesta defensa de la llengua catalana. Però ara el que ens cal és repensar, actuar i enfortir. I hi havia una frase d'una entrevista de la lingüista, la Carme Junyent, que deia: «Tot allò que s'imposa està condemnat al fracàs, no funciona. Tot allò que s'imposa està condemnat al fracàs, no funciona». I ho estem veient amb la sentència del 25% del castellà, que està tenint l'efecte just contrari, és estar reactivant la defensa de la llengua catalana per part de tots els actors socials d'aquest país. I és que un país, perquè un país, un estat que imposa és un estat que no té futur. I un estat que imposa a través dels tribunals de justícia és un estat inhabilitat democràticament. Què hem fet fins ara? Doncs el que hem fet és impulsar mesures vinculades a la governança per garantir els drets lingüístics i vetllar pel compliment del marc legal en matèria política lingüística. Hem activat nous protocols per fer seguiment d'aquestes incidències en el canvi de llengua docent i per garantir aquesta capacitació lingüística del professorat. Hem augmentat els recursos econòmics i tenim aquesta radiografia completa. De fet, tenim les dades de l'any 2020-2021, que les vam fer públiques amb tota transparència, i hem comptabilitzat el percentatge d'assignatures impartides en cadascuna de les llengües. Pel que fa als graus universitaris, el 70,5% s'imparteix en català, el 26,8% en castellà, el 22,1% en terceres llengües, principalment l'anglès. Pel que fa als màsters, que compten amb una alta presència d'estudiants que provenen de fora del sistema universitari de Catalunya, el pes del català es veu reduït considerablement, fins a un 39,8% de les assignatures, el castellà amb un 37,9% i una tercera llengua un 32,9%. Pel que fa a les tesis doctorals, la presència del català representa un 10,3%, enfront del 54% de les tesis que es llegeixen en una tercera llengua, l'anglès, i en aquest cas, en aquesta xifra, s'ha de tenir en compte que un 52% de les tesis són llegides per doctorats de fora del sistema universitari català. Per tant, aquí tenim marge de millora i els estudiants del nostre sistema sí que es representen un 20,3%. Per tant, creiem que hi ha marge de millora en garantir el català com a llengua vehicular, a l'àmbit de la recerca, de la divulgació científica i també pel que fa en els màsters. Quins són els passos següents que hem fet? Doncs 6 grans objectius. Primer, fer plenament efectiu l'ús del català com a llengua vehicular a l'ensenyament universitari, garantir els drets lingüístics dels estudiants, del professorat i de tota la comunitat universitària de recerca, garantir el dret a rebre l'ensenyament en català, quart, millorar les competències lingüístiques en llengua catalana dels estudiants i del professorat, cinquè, incrementar l'ús del català a la recerca, la transferència del coneixement i la divulgació científica. Això creiem que és molt important. Sisè, enfortir les relacions entre tota la comunitat universitària i de recerca
entre els territoris de parla catalana. I aquests objectius els estem assolint. Bàsicament, docència universitària en català, recerca i transferència del coneixement en català i el català en un context d'internacionalització i com a llengua de trobada i convivència. Per tant, estem bastint aquesta aliança que vostè feia referència, sent molt conscients que sol no vas enlloc. Sol no vas enlloc. I, per tant, estem teixint aquesta aliança. Però també amb una mirada oberta al món. I ja els anuncio que estem treballant i tancant un pla d'enfortiment de la tercera llengua també en l'àmbit universitari, que aquest també era un compromís de la Conselleria, perquè creiem que és compatible la defensa de la llengua catalana amb una universitat internacionalitzada, amb una universitat amb un context global. I, per tant, aviat també els podrem presentar aquest pla de foment de la tercera llengua, que, a més, en aquest pressupost hem triplicat la dotació pressupostària per fer-hi front. Perquè quan parlem de mirada oberta, i sobretot perquè a vegades ens volen encasellar, no ens volen encaixonar, nosaltres reconeixem la diversitat de Catalunya. Catalunya és una societat diversa i integradora i ens converteix també en un país d'integració d'estudiants i investigadors. Ara bé, la gran diferència amb altres països com Dinamarca o els Països Baixos, amb xifres de parlants i territoris lingüístics més petits que Catalunya, és que els danesos i els holandesos tenen un estat propi i els catalans no. I no només això, sinó que nosaltres tenim un estat que ens va en contra i hem de ser molt conscients de les dificultats que suposa protegir el català amb un estat espanyol que només ens posa pals a les rodes. Per tant, des d'aquest reconeixement d'aquesta dificultat, nosaltres ens hem emplaçat a aquesta comunitat universitària a fer aquest pla d'enfortiment, però també ja els dic que en els propers dies sortiran altres mesures del Departament de Recerca i Universitats que no esperarem a l'abril a fer-les públiques. Perquè estic segura que entre tots trobarem la manera de preservar la nostra llengua, de fer-la més forta davant els que voldrien que la desaparegués, i per això he volgut i vaig voler començar la meva intervenció amb aquesta cita de J.B. Foix. Els vells camins es multipliquen allà on creieu que s'acaba la carretera. I estic segura que aquests camins els sabrem trobar tota la comunitat universitària de manera consensuada, amb aquesta mirada oberta, perquè és possible enfortir el català i que Catalunya continuï sent un pol de coneixement a Europa i en el món. Moltíssimes gràcies.